Montserrat tiene la fama de músicos y cantores, de las mujeres bonitas y hombres trabajadores. Aquestes cançons les traen dones del poble. Als peus del vell castellet està sentat Montserrat, pobre antic i xicotet que ara s'ha modernitzat. Ha crescut més que calia i ha perdut part de l'encant que tenia quan era l'antic i xicotet Montserrat. Segons mos conta la història, primer varen ser dels moros, fórem de Jaume primer, mos poblaren gent de Lleida i més avant castellans. Eren distri de Carlet, també folla de Bunyol. Ara som Ribera Alta de la Vall dels Alcalans. Però mane qui mos mane i sigam de qui sigam, una cosa està molt clara. Montserrat és un poble valencià. Ma abuela m'ha ensenyat aquesta cançó. I quan dia? Allà en Candrea, més pa callà, hi ha una xica guapa i templa. La pobra xica se pensa ser sol i la lluna d'este poblet. Si voleu saber, senyores, esta xica qui és l'Odia, la de Truc, i el seu nòvio, el Morenet. Que no plegaren a casar-se, renyiren. El primer any, que quan s'acaba la guerra, ma mare no mos volgué portar per assumptes polítics. Perquè quan ma abuela, ma tia Helena, havia eixit a l'exili, ma mare, hasta que no va saber bé la seva germana on estava assentada i com, no volgué dormir-se a l'escola. Hasta que una mestra que havia entonces, estic en temps de guerra, va ser molt bona mestra, li demanà que mos portara, que la meva germana i jo teníem interès de saber. I ma mare mos dugué a l'escola. I anàrem hasta els 13 anys. Buscàvem un trosset de vidre, un trosset de botella, blanquet o això, i fèiem un clotet en la terra i una floreta. A la fer urnietes, a veure qui la fa més bonica. I ficàvem una coseta de coloret i damunt del cristal. I ho tapàvem en terra, a veure quantes, no? Perquè no mos les desveren, a tantes urnietes. Això era el xoc que teníem. I a fer-se casetes en pedra, perquè entonces xoguets no en teníem. On vivia jo, ja veus, en eixa casa, està majoreta. Tot i xous era geografia i història. Era el dia que més m'agradava. Perquè m'agradava molt la geografia i m'agradava la història. Els demés dies, pues, un dia era aritmètica, aritmètica, que entonces no diuen matemàtiques, era aritmètica i càlculo. En acabant teníem la gramàtica, que era la més antipàtica, però m'agradaven molt les ciències químiques, físiques, naturals, i vaig ser molt feliç perquè m'agradava molt anar a l'escola. Tingui dos mestres, les dues cada una dins d'un caràcter, les volia molt i elles me volien. Les respetava i me respetaren. Si venia algú de visita, un mestre que entrara, tots tenien que alçar-se de peu. No es quedava ningú sentat. Tinguérem una temporada també, que és a l'entrar i a l'eixir arriàvem la bandera. Això també ho heu sentit dir? Sí, sí. Entonces se ficàvem dalt i cantàvem a la bandera, cara al sol, i jau, a casa. Ai, pues el cotxerito l'heré, i alçàvem, me dijo anoche l'heré, això, a Tocino, a veure, botar la correra, la que més, això. Los de la borrica, sí, los de la borrica, no, los de la borrica, los de la borrica, los de la borrica, so. I entonces don Baltasar, que estava en l'escola dels xics a l'altra partida, ja estoy harto de tanto borrico. També molt el santeig que diem, que era a fer rogles, a fer en tissa, fèiem un rogle. I els santeig eren, igual diem santeig que cromos, però no. Eren de les caixetes de mistos i del paper de fumar dels homes. Això, doncs, a com xuem, a 5 o a 10, i ficàvem, tenia un valor el cartonet, i en una tella a traure. Quantes ne xuem? 10? Doncs ficàvem 10, això. A la que li tocava tirava a la tella, i la que atinava molt, doncs ne treia. N'hi havia xiques que tenien molt això i ne guanyaven molts. A la lata, a l'atero, a la xica del xocolatero, entonces l'alçaves en alt i saps que amarrava així. Després dels Reis venia un home de nit i anava venent casques. Que vienen los reyes, a las ricas cascas, que vienen los reyes. Casques
eren com un donus gran. En poquet se conformaven i n'hi havia molta alegria. O per lo menos jo l'ha viscut. Ma mare es morí molt jove, jo ja era fadrina, però era molt alegre. Anàvem al camp i érem, no sé, es conformaven. La meva primera nina me donaren una alegria molt gran. I jo no podia agitar-me si no la tapava. Era una nina de cartó, que entonces les nines portaven la forma, com si fos rulo i tot, en el mateix cartó, unes nines molt boniques. Ma mare li feia una bata, pues me la portarien segur, que no veia Asunción les peluqueres que vivien al costat. I jo no em podia agitar si no li ficava el meu davantalet. I quan ballàvem fent rogle, se ficàvem i era el patio de mi casa es particular, y si llueve se moja como los demás, acáchate y vuélvete a cachar con dos acachaditas la Virgen del Pilar. Chocolate, morenillo, corre, corre, que te pillo. Algo resentida de este pie, aunque el andar es cosa que da risa, disimular que soy una cojita, y si lo soy, lo disimulo bien. Sal, que te doy un puntapié, que muera el pie, que ya murió, que muera el pie, que ya murió. Chimpom. Els xocs ara se trobaran a borritxa i xina, però érem, no sé, era un altre món. Ma mare la temporada del camp anava al camp i me vaig ficar a servir, pues, recorde on vaig estar després, encara la tia Conxa la Ventera. Me'n vaig anar a ensenyar-me a tallar pantalons a un sastre de Montroi i el comencé a treballar en casa. Però ara els homes no van apanyats, però entonces feien les bolxaques noves. Mentre vaig ser jove, en el camp, com així, que era l'únic que hi havia entonces, en el camp venen i estaran amb un catarratxa, 3 anys, després quan vingui, treballar en el mimbre, i cosint també, guanyar el poquet que podies. Quan anem a netejar raïm, baix de la garrofera, ho feien tot. Allí feien les coques que diuen, perquè primer feien empanera. Empanera arreglaven el raïm. I anava una dona a fer, en caviu, a fer coques en un paper. Mon pare llaurador de tota la vida, en casa de don Arturo, i ma mare pues, li ajudava en el que podia quan anava al camp i quan no anava també allí a casa la senyoreta a ajudar a Mònica que estava allí servint i entonces ma mare si li donaven algo, pues ajudava en la casa i anar al camp, que és el que entonces hi havia en el poble. Entonces si alguna cantava, totes callaven, se sentia només la tisora. Una volta jo estava cantant i en ma casa estava la porta oberta i n'hi havia una cortina a tirar. La cortina la tiraven i jo estaria arreglant-me, joveneta, cantant. I havien vengut uns soldats que entonces solien vindre i estaven per al Raval. I jo, una vergonya, mare, per què? I diu, no, no, si és que s'havien parat a sentir-me. No hi havia ràdio ni telèfon. Quan venia en festes, era ja de majoretes, que també tinc fotografies, com no n'hi ha en bolsets, ara s'estila fer-se una bandolera. I comprem un tros de tela i ja ho donàvem a bordar en tela sobreposar bladeta, en el tirant tenim retratos als 14, als 15, 16 anys o 16, en la bandolera que anàvem al carafal, perquè ahir en la plaça ficàvem carafalets, una escalinata gran però carafalets. I n'hi havia quadrilles que se compràvem un tros, però els que no, pues, anàvem allí, ficàvem bancs, i si també podeu anar, que és pagant. Ficàvem el berenaret, a Madellet era portar en el xiquet, a cines de casa n'hi ha molts xiquets criats en això. La mare no tenia llet o havia quedat en estado molt pronte i n'hi ha dones que diuen, pues jo les donaré perquè no n'hi ha tants adelantos per criar, tenia que ser a pit, ben mama. No, no, xinxet, l'ha aixafat, un carrer li aixafat la cameta i ara està coixet el meu xiquet.
Bueno, de bisbisinets, sopetes en llet, pan la boteta, vin la boteta, pan la panereta, no li has donat xip-xip-xa, una bofetadeta, cosetes així, però... I si el pare, i si la mare, l'altre demana pa, i se diu que no n'hi ha, i se diu gorrinet, xinxeto. A dormir, que viene el coco, que se lleva los nenes que duermen poco. I el meu xiquet és l'amo del corral i del carrer, de Figuera Politana, de Pomera i a Nouer. Misinet, sopetes en llet, vin la boteta, pan la panereta, com me n'has donat, pam, pam, a la galteta. Sí. I doncs este és el pare, este és la mare, este demana pa, este diu que no n'hi ha, este diu gorrinet, xinxet, que te mengen les miquetes del cabasset. Tan xicoteta que sóc i tinc el monyo rullet, si me diuen a què sembla jo diré que el xisocet. Serra, serra, or, que ton pare està a llaurador i ta mare a llaurador, serra, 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 or. Se fica l'oli al foc, en un poc d'oli, se pelen uns alls, que entonces alguna mare tampoc no es pelava, fent un tallet al mig perquè no es clafiren, però se tallen uns allets, tens ja un poc de baetxo i una tomata ratlladeta i ho sofritxes a poc de foc, els alls, la tomateta i la baetxo. Reduïxes també el foc i entonces fiques una cullera, diem, una cullera de farina d'aquestes culleres més grans per persona, i apoquiu foc, arreplegues, diuen, tostar un poc la farina, no se pot tostar molt, arreplegues l'oli, ho mescles i un poc de pebre roig i tires l'aulla. Tires l'aulla i una poqueta, la sal en cuidao per la baetxo. I va ser en poc foc, jo n'hi ha voltes que me toca quasi llevar-lo, mentre en la cullera, vas en la cullera planeta, planeta, fent tots els... I quan ja està tot ben desfetet, entonces li dones foc, el tastes de sal i que es facin ben, que se coga la farina. I si està ben cuiteta, si ficaen molt d'oli, quasi al minxar-se-la se soltaen de la paella, però tenen que estar molt dures per això. A mi m'agraden més, més que sigui més papilleta. Entonces les minxaen, si n'hi ha papà, a mi m'agraden, quan plou, la meva filla li agraden molt, mare, fas a farinetes. I a mi m'agraden sucades, perquè són molt de pa. Però entonces era en un corfoller de ceba, per no menjar-les en cullera, dient, en ceba també estan molt bones. I així. I era quan ploïa, totes les cases del poble feien farinetes. Mira ese árbol que a los cielos su rama se le ve erguido. En él se columpió un nido donde duermen 6 polluelos. Ese nido es un hogar, no lo rompas. No lo hieras, sé bueno y deja las fieras el vil placer de matar. Un inmenso cielo azul, un clarísimo horizonte, altos y gallardos montes que se alzan por doquier, viento seco y perfumado con aromas de campiña, campos llenos de algarrobos, de olivares y de viñas. En la montaña el pastor apacenta su rebaño, en el llano el labrador camina tras el arado. Cuando el sol va declinando y la campiña se duerme, el labriego y el pastor, ambos a su casa vuelven. Allí les está esperando una madre cariñosa, una esposa amante o una novia dichosa. Y ellos corren con gran ansia en busca de estos amores que les hace olvidar lo rudo de sus labores. Las mujeres son bonitas, campesinas como ellos, que además de sus labores inclinan sus cuerpos sobre los viñedos, entonando cantos como los jilgueros. Y esta es en verdad la vida de Montserrat. Mi patria chica y amada, la tierra donde nací, donde nacieron los míos y donde quiero morir. Mi madre cantaba una. Se ha concedido licencia para el militar que las fiestas de la Virgen puede presenciar. Ya todos los valencianos han tomado el tren para ver a su patrona, que en la cruel guerra vela por su bien. Algunos pobres quedan allí llorando enfermos por no venir, y el que ha encontrado muerte cruel, hoy su familia ruega por él. Si la epidemia nos invadió, con sus bondades nos la quitó. Y hoy los valencianos llevan con fervor el escapulario contra el corazón. Això m'ho ensenya ma mare. Es un pedazo de España, de lo bueno que hizo Dios. Es este pequeño pueblo, de lo bueno lo mejor. Por ser mía de cantarte, tierra de mi corazón.
cuna santa de mis padres, tierra de donde soy yo, Montserrat, cuna querida de mi niñez. Montserrat, deja que cante tus oídos mi querer. Montserrat, nombre bendito que brota del alma. Montserrat, eres la gloria y orgullo de España.